Un any més, pastisseries i xocolateries s'omplen de mones de Pasqua. A poc, la festivitat ha anat canviant i ja no només hi ha els pastissos amb decoracions, sinó que actualment es venen més les figures de xocolata. Abans, fa 10-15 anys, els inputs que t'arribaven eren limitats, no? Llavors ja més o menys ja sabies aquell any quina tendència hi hauria a l'hora de triar quins personatges o quines tirades de mones serien més favorables, no? Ara és molt diferent, la gent mira moltes coses diferents i és tot molt més variat, tot molt més una mica més difícil, per dir-ho d'una manera. Animals, princeses, superherois, pilotes i dibuixos animats són algunes de les mones de Pasqua que es troben a les pastisseries. Mantega, fruita o crema són els ingredients que complementen aquests pastissos. Ja està tot a punt per una festivitat de Setmana Santa que omple les llars de dolçor. Des dels més petits als més grans esperen amb il·lusió que el padrí o la padrina els porti la mona a casa. Els vallesans i les vallesanes ja han encarregat la seva mona per celebrar en família una festivitat que deixa enrere la Quaresma i posa fi a la Setmana Santa.